Arribada del tren groc a l'hora. Aviam si Adif aprèn. Ve al minut. Aquí el tenim. Dos convois. I ara ens fa la seva arribada a l'estació de l'Atur de Querol al minut. Com ja he dit, Adif, aviam si aprens la lliçó. I això és tot des de l'estació de l'Atur de Querol. Adéu-siau.